No? No se sent bé? Sí, com si me'l mengés. Avui volem fer, ens ha coincidit per casualitat, ho he de reconèixer. Hem programat aquesta xerrada perquè és que el Candel va néixer el 31 de maig. Acaba de néixer. Ens ha coincidit per casualitat, ho hem de reconèixer. Però sí que sabíem que aquest any era l'any Candel, que feia 100 anys del seu naixement i per tant volíem fer-li aquest homenatge. Bueno, però ha coincidit. Les casualitats també juguen a favor a vegades, eh? No té tota la raó, perquè quan em va trucar i va proposar el dia 2 vaig pensar, mira que és llest. L'has fet que es va dar per possibilitat. I vaig pensar... Bé, no vaig fer res, però vaig pensar que havia coincidit amb doncs ho hem fet prou bé, sense voler-ho. Bé, qui ens farà aquest, ens compartirem amb ell, ens farà compartir amb el que ell ha conegut amb un gran personatge, que crec que coincidirem que és un gran personatge, ha estat un gran personatge, és el Francesc Candel. Qui ens el donarà a conèixer és en Genís Cinca, que ens presenta aquest personatge, el senyor Paco Candel Tostajada. En Genís Cinca és escriptor, llicenciat en Ciències de la Informació per la UAB i, segons ell mateix es descriu, abans de dedicar-se a la literatura, es va guanyar la vida com a model publicitari i venedor d'apartaments d'estiueig. És que m'ha fet molta gràcia. Ho has escrit tu, eh? No. A la recerca que et vam demanar que ens fessis... Avui és un dels millors divulgadors culturals del país. És autor de biografies de diferents personatges, com l'Heribert Barrera, Eduard Ponset, i entre altres de diferents, tots segurament l'hem vist diferents vegades a televisió, col·laborador en diferents programes de televisió, on ens fa i ens presenta diferents referències bibliogràfiques de personatges, més o menys, alguns més populars que altres. El senyor Freud. El dia que vulgueu passar bé, hem de fer aquesta conferència. És molt personatge, jo no sé... El senyor Freud. Sí, és una peça molt interessant. Jo encara poso fort. Sí, tant. Prenem nota. És col·laborador de RAC1, de TV3, com hem comentat, ha sigut corresponsal a Itàlia i el 2013 va rebre el Premi Josep Pla de Narrativa, amb la novel·la Una família exemplar. Bé, jo crec que el coneixem i l'hem pogut veure diferents moments i la seva manera de fer i de fer-nos arribar el que ell coneix d'aquests personatges crec que ens els farà viure de prop. Moltes gràcies i et deixo. Moltes gràcies, Rosa Maria, t'agraeixo molt la coincidència. Perquè ja m'ho vaig pensar. Ho he de reconèixer. Ho vaig pensar, mira Rubí. Rubí està connectat. I de veritat, el Dastas estarà alineat, sí. T'agraeixo molt l'amabilitat, la quantitat de mails que ens hem arribat a enviar. És una senyora, una noia, enormement preocupada perquè tot surti bé. I, per tant, jo penso que li devem un fort aplaudiment. Sí, et preocupes molt, però ho fas molt bé i s'ha de dir perquè t'he de dir que a vegades fos igual. No em ficaré, però quan hi ha gent que funciona i organitza, s'agraeix perquè tu estàs tranquil i els altres també. Imagina't que ho arriba avui i no arribo i m'ho ha explicat tot molt bé i em fa molt feliç reivindicar el Paco Candel. Per mi, el Paco Candel, autor,
dels altres catalans, aquest llibre que veieu aquí, suposo que és un volum que a molts us deu sonar. Aquesta és la 9a edició. Aquest volum li va costar un disgust molt gran al meu pare, perquè ell volia aconseguir la primera edició. Nosaltres som de Manresa, vivíem en un 7è pis, i el meu pare tenia un despatxet molt petit, que es va anar fent més petit. Era un despatxet, no aguanta Rosa Maria, després el anirem passant, el poden petonejar, el poden repassar, vull que s'escalfi avui aquest llibre, perquè està trencat, està gastat, l'hem llegit molts a casa, i ara t'ho explicaré, però el pare tenia, encara hi és, un despatxet 3x2, 3 metres per 2. Era, mira, si retalléssim això d'aquí, aquest trosset, ple de llibres. Tenia una única obsessió. Comprava llibres dissabte rere dissabte, sortíem al passeig, de la maneta, la meva germania o la meva mare, que intentava no entrar a la llibreria, però sempre acabava amb el xipell a la llibreria tornant pel passeig amb una muntanya de llibres. I la meva mare deia, però Josep, al despatx ja no hi cauen, sota el llit encara n'hi poden haver. Llavors a casa meva tot eren llibres. I aquest despatx s'anava fent petit. A mesura que el meu pare comprava llibres, anava fent petit. I tenia la teoria de les 3 prestatgeries. A la prestatgeria del fons hi quedaven els llibres que el meu pare, és el Candel, deu trucar i deu dir, contesta, estàs molt sol·licitada, molt bé. A la tercera prestatgeria, el meu pare deia que hi quedaven els llibres que acabarien convertint-se en paret. Llibres que probablement mai més llegiria, són els que jo m'he quedat, els llibres que ja ell creia que no es tornarien a llegir. A la segona prestatgeria hi anaven accedint els llibres que ell considerava que en algun moment havien de tornar a ser llegits. Hi havia traduccions, hi havia volums interessants. Però a la primera només hi arribaven els llibres que ell considerava que necessitava tenir a mà i que se'ls llegiria constantment. Però és que a més, necessito comptar, però és que a més, quan tu entraves al despatxet, un despatxet que tu al final hi entraves així, hi havies d'entrar així, després trencaves, tot ple de llibres, i aquí hi havia una tauleta, seies, i tot estava ple de llibres, amb la primera filera, on sempre, quan entraves per la porta i veies aquest. Jo des que tinc ús de raó, 4 o 5 anys, que comences a recordar coses, la primera imatge que tinc d'aquest despatxet era justament els altres catalans. I el meu pare m'explicava el disgust que havia tingut. Deia, perquè jo tants llibres que he comprat, el meu amic llibreter, el senyor Oliveres de Manresa, Can Xipell, no em guardava el que jo li havia demanat. Deia, és que s'ha acabat. Doncs guarda'm la segona edició. Quan sortia la segona edició, anava a la llibreria i li deia, però és que s'ha tornat a acabar. Anava a la tercera edició i deia, que me l'has guardat? I deia, tampoc, és que se m'acaben. I aleshores ell va aconseguir la 9a edició, va seguir l'amistat amb el llibreter, però estaven com una mica distants, perquè deia, escolta, els calés que jo m'he gastat amb tu, guarda'm, sisplau, el carrer. Dius que això em vola de les mans. Quan el 23 d'abril de l'any 64, aquell Sant Jordi, aquest llibre, inesperadament va començar a trencar el que s'esperava d'ell, es va començar a veure que això era un autèntic fenomen. Per primera vegada, el Paco Candel va saber explicar en la seva totalitat un problema que ningú fins aleshores, entre tots els sociòlegs del país, havien sabut explicar. Aquest llibre, i d'aquí ve la fascinació del meu pare, segons ell, era un llibre misteriós, perquè el Candel escrivia d'una manera que realment recollia tota la informació al voltant del fenomen. Immigratori d'una massa increïble de gent, una gentada impressionant de la resta de l'estat espanyol, d'Andalusia, de Galícia, d'Extremadura, de tot arreu de l'Aragó, cap a València, com els Candel, cap a Catalunya, i el Candel, que havia vingut des de València, ho sap explicar. Aquí hi ha gent d'Andalusia. Aquest senyor maco d'aquí. Jo em fixo sempre amb els cabells, saps? D'on d'Andalusia? Jaén, maco.
Allà també aquest senyor ha dit no. Algú més? Pares andalusos? Pares... Sí, vostè? Molt bé. D'on? De Màlaga. Molt bé. Galícia? Galícia? No hi ha gallecs. Pares gallecs? No. Extremadura? L'Aragó? Ah, bé. Els de l'Aragó sempre aixequen ràpid la mà. Jo tinc una àvia d'Aragó. No, o sigui, tu tens tot. I un avi de València. Val. I la mare de Barcelona. Tots barrejats. És el Candel. Jo ja no segueixo. Hi ha aquests que ho expliquin i hi ha que tenir la història explicada. De que vols que faci la conferència. Però això és important. Sí. Això és molt important. Perquè tu tens tot, Sí. De tot arreu. No em puc queixar. No et pots queixar, realment no et pots queixar. Perquè el meu pare el que sobretot li fascinava és que un autor, aleshores pràcticament desconegut com el Candel, havia vaticinat la Catalunya del futur. Havia vaticinat que avui Catalunya no és possible explicar-la sense els Rodríguez, els Pérez o els Álvarez o la gent vinguda d'Andalusia, de l'Aragó, de València o tot arreu. Ho veieu, això? Com? El Sánchez. El Sánchez, coses vostres, Molt bé. Com? Ruiz, tot aquesta... Ho veieu, això? És interessant. Al cap d'uns anys, no gaires, el fill d'aquest senyor del despatxet, que és un servidor, comença a estudiar periodisme. Estudio periodisme i no us ho creureu. El primer llibre que em recomanen a redacció periodística per saber com es fa una crònica social és aquest. Me'n vaig al despatxet del meu pare, moment en què ell comença a veure que tota la despesa efectuada durant tantes dècades en llibres començarà a donar un resultat. Compreu llibres, Compreu Candel, no saps mai qui s'ho llegirà. I però no es patagarà. La cultura és això una miqueta, Com riu aquesta senyora? M'encanta. Li faré la conferència a vostè. Aquest llibre, el tens a casa, aquest? Molt bé. D'on és vostè? ¿De dónde sos? Sí. Bueno, mis cuadros mismos no están, Sí. ya estorba. Ja Astorga. M'interessa. Ho veieu, això? Molt bé. El pueblo de León. De León, sí. Ho conec molt bé. Ah, vale. Ho conec bé perquè cada estiu vaig a Galícia i passo justament per León. Ah, clar. Sí. I paro a menjar. Pensava en el rato. Val? Allà, Astorga. Molt bé. Molt bé. Aquest estiu m'hi pararé. Aleshores, llegeixo aquest llibre. Quedo fascinat. Llegeixo aquest llibre i dic, ostres, això és extraordinari. De quina manera aquest senyor sap recollir tots els testimonis possibles haguts i per haver que expliquen el fenomen de la immigració. M'explica la noia que ve d'Astorga. M'explica la persona que està barrejada amb andalusos, valencians, aragonesos. M'explica l'Aragó, el ràpid que aixequen la mà quan reclamen la seva procedència aragonesa. Explica, hi ha un personatge que a mi em fascina molt, que és un de tants que explica en Candel, que justament descriu, repeteixo, tot l'arc immigratori, explica la història d'un castellà. Un senyor molt castellà, andalús, de Sevilla, un poble de prop de Sevilla, que diu que això d'aprendre català i de Catalunya no cal aprendre català, que és d'aquells molt castissos, que ell es guanya la vida, que aquí se l'ha guanyat molt bé, i que el dia que aconsegueixi fer uns calarons tornarà a casa seva un estiu amb una bossa de regals per demostrar als seus paisans que ha aconseguit millorar. Aquest dia arriba. I aquest senyor, com aquí explica, se'n va al pueblo. Que te'n vas al pueblo amb una bossa de regals. I aquest senyor arriba al pueblo, muy castellano él, i li diuen, el català. Llavors aquest senyor queda fotut. Queda fotut perquè diu, ara, com que el català? Diu, sí, tothom, a més, és una cosa, el català. Això t'ho han dit a tu, la catalana. Ostres, i llavors es queda fotut. Però li passa una altra cosa, que encara és més important. Troba a faltar a casa seva. Perdona,
li passa una altra cosa molt important, que és que troba a faltar casa seva. I casa seva ja no és Sevilla. Casa seva és Barcelona, Catalunya. Torna ràpidament a Catalunya, se'n va a buscar el Paco Candel i li diu: Paco, búscame a alguien que me ayude a aprender català. Ha fet el seu viatge. I cadascú té el seu. Cadascú té el seu. I és una de tantes i tantes històries que el Candel explica als altres catalans. També hi ha, aquest t'agradarà especialment, el Serra, els Bofill, els Riu, que hablan castellano porque queda bien. I el Candel diu: Catalunya rara de collons. Perquè aquí veu castellà. Després també explica la passió d'un senyor d'Almeria que intenta que no se li digui que és castellà, amb un català perfecte. També hi ha aquest castellà, com hem dit, que arriba allà, li diu el pueblo i vol aprendre català. I els catalans, sobretot, es queixen molt d'aquests que diuen: ostres, tanta feina que tenen i parlen castellà per donar-se per l'escolisme. Diu: jo no entenc res. I aquest és el país que ha vist néixer tot aquest fenomen. Jo com a periodista llegeixo això, m'hi apassiono i em passa una cosa, que si entreu al món Candel us començaran a passar coses. Coses a nivell interior interessants. La meva és que em vaig voler convertir en escriptor. Però pare desesperat. Deia: tants llibres, la meva mare, ja t'ho deia jo, tants llibres a casa i ara aquest vol ser escriptor. I algun dia m'agradaria conèixer-lo. Clar, aquí m'he d'anar a conèixer-lo. Qui m'he d'anar a conèixer? El Paco Candel. Algun dia aniré a conèixer el Paco Candel. Vaig tardar 15 anys. Amb aquests 15 anys vaig anar llegint tot el que havia publicat el Candel. És immens, és immens. Són 56 llibres. M'aguantes a dir això? Són 56 llibres. 56 llibres. Com es diu vostè? Estrella. M'encanta. No està preparat, això. Estrella. Saps què són 56 llibres? És una animalada. És una meravella. És una animalada. Són molts llibres. Molts. Centenars d'articles. Conferències, tantes com vulgui. És un personatge prolífic, perquè sí, impressionant. Decideixo anar a conèixer el Paco Candel, però primer m'he de formar. I també m'adono... On està el llibre? Aquí. Guarda això ara. És que em falta una mà. Aleshores, descobreixo que el Candel es fa conegut perquè té un secret. I se'm posa al cap descobrir el secret. Si avui m'escolten bé, els hi descobriré el secret per escriure bestsellers. Els agrada això. Però no ho faran. Perquè això que va fer aquest senyor és molt difícil. Però jo els explicaré la fórmula secreta. Estan a punt? Perquè ho vaig trobar. El quart llibre que vaig llegir. Però ja podeu anar passant. Li pots fer el petonet, el que vulguis. Arribo a un llibre molt important per entendre Candel, que em dona la clau del personatge i de tot el que ha passat i del per què estem avui parlant del Paco Candel commemorant el seu centenari. Donde la ciudad cambia su nombre. Un llibre, justament, on el Candel retratava els seus veïns de les cases barates. El Candel va arribar de València i se'n va anar a viure amb la família en una barraca, a la falda de Montjuïc, a Cantunis. Després van aconseguir una casa barata, de les cases barates de Cantunis, i el Candel escriurà Donde la ciudad cambia su nombre, inspirat amb els veïns de les cases barates. Hi havia de tot. Murcians, extremenys, gitanos, autòctons, gent de Cantunis que havia anat a parar a les cases barates, i els Candel. I això ho escriu quan vivien a la parròquia de Port. De les cases barates, els Candel se'n van anar a viure a la parròquia de Port. Per què? Perquè el seu pare va aconseguir una feina fantàstica. Era el campaner de la parròquia.
va trobar feina de sagristà. Era el sagristà de Nostra Senyora de Port. I allà on el Candel escriu «Donde la ciutat cambia su nombre». Ara m'has d'aguantar el micro perquè necessito les dues mans perquè he de fer un forat a la paret. El capítol 5, això és molt important i és un moment literari important de descobriment. El capítol 5 d'aquest llibre, ens sentiu bé? No, després quan em quedis sense veu, pujaràs tu. Es titula El Perchas y el Berbiquí. El Perchas y el Berbiquí. Què és un berbiquí? És un filaberquí. Un filaberquí és un aparell mecànic de ferreteria que encara es deu vendre per fer forats a la paret. O bumis. I manual. I el Candel explica en aquest capítol el Perchas i el Berbiquí, que el Perchas, que és un senyor que venia a penjadors, el Perchas. A més, bueno, és igual. Té una dèria important que literàriament funciona molt bé, com ho explica aquí, que és sensacional. Té una dèria, com tots en tenim alguna, que és que el dormitori on dormen les seves dones fa amb el berbiquí un forat a la paret per espiar al pati del costat com es dutxen les veïnes, les amigues de la seva dona i la seva dona. Això hauria que tenir. Això està molt ben vist. I un dia, el Perchas, que està aficionat amb la seva afició, entra la nena petita i el descobreix. I li diu a la mare, «Mama, ho explica tu». Entren aleshores a l'habitació, agafen el pobre Perchas, bueno, pobre, agafen el Perchas, el llancen al carrer del davant i les batussen, però li acaben de cops, una cosa tremenda, mig despullat, les dones, una cosa fantàstica. Fantàstica. Com fantàstica era la dèria del Paco Candel de convertir-se en escriptor. En un lloc on era impossible escriure, el Candel el que ell volia era publicar i escriure. I quan tens això dintre, de voler escriure i publicar, us asseguro que és una força imparable. Quan és autèntic, és imparable. I la seva dèria d'escriure fa que coincideixi... Passeu el llibre, sí. Ja l'he fet un petonet. Es troba amb un editor igual d'obsessionat que ell, que li encanta el que el Candel explica a Donde la ciutat cambia su nombre. I l'entusiasme per publicar i escriure és tan gran com publiquen amb els noms i cognoms reals dels personatges. A l'any demà de sortir publicat Donde la ciutat cambia su nombre, els personatges de la novel·la literalment surten del llibre i el van a buscar a Nostra Senyora de Port per atonyinar-lo. Ho veieu, això? Parla tu dels veïns teus, que saps coses. No ho faràs. Parla tu, que rius tant, dels teus veïns de... Saps coses. Mutis, no ho explicaràs. Feu-ho vosaltres, això. És molt valent fer això, o molt innocent. Aquesta senyora riu, perquè, esclar, si parlés, si tu expliquessis, et faries famosíssima, però no riuries, perquè et vindrien a buscar a casa teva. El Perchas, alguns gitanos i gent de les cases barates van plantar-se davant de la parròquia de Port per atonyinar el Candel, però no el van trobar. La parròquia de Port, que és una parròquia relativament nova, de l'any 40, havien cremat l'antiga església de Can Tunis. El pare del Candel, que era el campaner de la Nostra Senyora de Port, amaga el Paco Candel durant 3 dies. Diu als veïns que el van a buscar, hi havia algun ganivet, amb totxos i bastons per atonyinar-lo, no el troben, diu que se n'ha anat i, per tant, salva la vida. El tercer dia, el Paco Candel surt de la Nostra Senyora de Port i va a demanar perdó, un per un, als veïns que surten retratats amb noms i cognoms a l'home. Ho veieu, això? Tremend.
tremendo. Valent, o no? I molt innocent, també. Perquè els hi pregunta, com és que us heu assabentat tot això si no sabeu llegir ni escriure? Eren analfabets, la majoria. I en canvi, el boca-orella funciona perfectament. Diu, però aquí hablas de nosotros. Ho veus, això? Tremendo. El cas de Candel és una cosa única i absolutament indescriptible, pràcticament. Ho veieu? És la mateixa fórmula que aplica quan anys després, al cap de 6 anys, això és l'any 58, publica Els Altres Catalans. Un per un explica el retrat de totes les històries particulars que coneix de tota la gent. I cadascú té la seva. I cadascú té el seu viatge particular. I cap s'assembla, però les recull totes. El màxim de històries que pot recollir Els Altres Catalans que aquests senyors se l'estan llegint. Ho veieu, això? És sensacional. És un treball de camp constant de tota la gent que ell coneix del barri on ha anat a parar i que amb aquesta immigració novíssima que va arribant a Barcelona va transformant allí on la ciutat canvia de nom. Que per cert avui és un barri fantàstic. Bé, i aleshores el Candel es comença a convertir en un fenomen. Comença a ser l'autor que explica, un noi, per cert, amb molt poca veu, perquè li faltava un pulmó, la tuberculosi, se li va portar un pulmó i es va convertir en la veu del sense veu. Abans un senyor d'aquí, aquest senyor, tan maco, m'ha dit, jo el vaig votar. I tant que el va votar. I tant que el va votar. Per l'entesa dels catalans. Per la candidatura Benet, Cirici, Candel. Se'n recorda del Josep Benet? Oh, i tant que se'n recorda. Alt com un Sant Pau, un personatge curiós. El Cirici, el 77, l'entesa dels catalans pel Senat. Les primeres eleccions democràtiques, què els hi explicar a vostès? Vostès ho han d'explicar a mi. Els hi faltava una pota que els hi recollís la bossa de votants populars nova que havien arribat de la resta de l'estat espanyol i que el votessin. L'entesa dels catalans. El Candel, pobret, que sempre l'implicaven tot arreu, diu que sí. Aquest senyor va votar, guanya les eleccions, 1.263.000 vots. Ni l'arrimades. No vaig a un milió. Tremend. El Candel de cop i volta es veu havent d'anar a Madrid un cop per setmana, anar i tornar, avions, amunt i avall, un noi que venia de Cantunis, que pràcticament no sabia el que era fer de senador, el truca la senyoreta, la secretària del Senat, i li diu, oiga, tengo que llenar la ficha. Diu, vale. Acabava de trucar el Camilo José Cela, que tenia molts càrrecs, coses. Diu, usted, Candel, ¿cuántos títulos tiene? Diu, bueno, yo no tengo títulos. Diu, bueno. Diu, ¿en qué universidades ha ido? Diu, bueno, yo no lo he pisado, nunca he visto. Mai. Y al final la noia emprenyada li diu, oiga, Candel, ¿usted qué coño ha hecho en la vida? Y diu, señorita, yo solo he escrito 56 libros. Aleshores eren 40, però ara en són 56. Ho veieu, això? Quan publica aquest llibre, que de fet és de l'any 57, a l'any 58, un amic seu li encarrega que faci un article per una revista que es deia La Jirafa per explicar el fenomen de l'immigració. Tu que has escrit aquest retrat, a veure si ets capaç de resumir-ho en un article. Ho titula Los Otros Catalanes. Es publica l'any 58 i per primera vegada amb 2.000 paraules. Com et dius tu? Ramon. Amb 2.000 paraules. Molt difícil. Sintetitza perfectament el que després serà aquest llibre. Perdó. Els Altres Catalans, que està per allà. Anava allà. No ho perdeu, Val. Aquest llibre. El Max Canner, recordeu el Max Canner? Baixa a la zona franca, han creat un editorial l'any 62 que es titula Edició 62, la creativitat.
a vegades és la que és. Edició 62, per encarregar-li al Candel un llibre que es tituli Nosaltres els immigrants. I el Candel li diu, no. Aquest concepte jo no te'l compro. Tu em vens a buscar perquè jo he publicat un article que es diu Los otros catalanes i t'ho titularé Els altres catalans. Ho veieu, això? Fa prevaler la injecció de creativitat que ens arriba de fora. Veieu tot el que ens insufla, tot el que ve, i escriu Los otros catalanes, en castellà. I el Mas Caner li publica en català. Som raros, Som raros. O sigui, és que el que passi aquí, Rosa Maria, és increïble. Un autor, en castellà, que escriu Els altres catalans, traduït al català, a l'any 64, amb un periodista de Barcelona que diu és impossible que aquell llibre se'n vengui ni un. És un fracàs total. Surt al març del 64 i es comença a vendre com brusquines. Pels catalans sense català, perquè molt poca gent el podia llegir i encara menys escriure. Som raros, I es comença a vendre com brusquines i es comença a llegir d'una manera totalment apassionada per tothom. Ho veieu? És una història, és que és sensacional. O sigui, a mi expliqueu-m'ho, però és increïble. On està el llibre? Aquí, molt bé. No, és que aquest és el que no para, El que va costar aconseguir aquest llibre. I aleshores succeeix un altre fet, que és que quan publica Donde la ciudad cambia su nombre, i aquí ve el cercle que es tanca, veieu com funciona la ment, la mentalitat d'un creador, d'un escriptor? Fa un altre llibre explicant que els seus veïns havien sortit literalment del llibre, l'havien anat a buscar per atonyinar-lo, amb un títol fantàstic, com titulava aquest home, explicant tot el que l'havien anat a buscar a la parròquia de Port. Estem bé? Ara m'he espantat un. Que fa fred? Els que vas a màniga curta, jo sempre vaig una mica... No, m'ho estic passant molt, No sé si es nota, jo ho poso molt, Gràcies, Lluís, gràcies. Fixeu-vos com titula aquest senyor. És molt important, això també, És molt important. Explica en una altra novel·la que els seus veïns surten d'aquí, el van a buscar, no el troben i que les coses... Títol del llibre. Dios la que se armó. I què passa aquí? Que gent que vol perxes el van a buscar i li diuen, oye, ¿por qué no me sacas? Diu, però si us heu enfadat. Diu, justament ho he escrit perquè us dieu enfadat i jo he d'explicar, però ara m'has fet famós. Ara tu has de parlar de mi. Pel barri, necessito que el toqueu. Pel barri, clar, l'havia fet conegut, i ara m'has fet conegut, i jo ara necessito que tu segueixis parlant de mi. Te'l penses. I de tants altres. I en fa un altre llibre, on surt el Paco Candel caricaturitzat, encorbat d'esquena, amb un sac enorme, ple de braços i cames i de personatges a dintre. Títol del llibre. És que és molt bo. Acuestas con mis personajes. S'ha carregat a l'esquena no tan sols aquell petit barri, sinó tot un fenomen de l'immigració d'Espanya cap a Catalunya. Ho veieu, això? És extraordinari. O sigui, com un noiet de Cantunis que arriba de València amb una barraqueta se'n van a les cases barates, se li acut la idea de fer la història dels seus veïns amb tots aquests personatges pintorescos, li publiquen i encarreguen els altres catalans, perquè els títols dels catalans el descarreguen traduït al català. Es carrega a l'esquena
el fenomen de la immigració. És extraordinari. Quan va al Senat, també fa un llibre. Títol: Un charnero en el Senado. És molt bo, És molt bo, Escriu una carta al cap Vicens. Us en recordeu del cap Vicens? El meu pare també la comprava. Volia que l'11, Però era interessant aquesta revista. Va escriure un article i diu: jo com a senador no puc més. No puc més. Puc més perquè m'estic quedant sense calés. Un cop per setmana he d'anar a Madrid, he d'agafar l'avió, i això em val una pasta, i jo no tinc més calés. Sap greu, els que em veu votar. A la setmana següent contesta el Camilo José Cela amb una altra carta i diu: però si t'ho paguen. No sabia que com a senador tenia no tan sols dret als avions, sinó amb dietes. Ho veieu com era el personatge? Era algú completament innocent, que era capaç de fer coses que cap dels que som aquí som capaços de fer. Ho veieu? Extraordinari. O sigui, sota el franquisme, amb Paco, què dius? L'honestedat en potes. Una cosa increïble. Increïble. La innocència. Això és molt important entendre-ho, Sota el franquisme, el Candel és un pioner en moltes coses, en molts temes, fa un llibre on per primera vegada, sota el franquisme, tu eres molt jovenet. 20 anys. Fixa't. I tant si te'n recordes. Sobre els drets laborals dels treballadors. Sota el franquisme. Títol del llibre, home, que us encantarà. Ser obrero no és ninguna gana. Ho veieu? És fantàstic. Un rere l'altre, tots els llibres del Paco Candel aconsegueixen piconar d'una manera tremenda amb uns llibreters que sota el taulell et deien: Ramon, mira, tinc Candel. I tu li deies: va, dóna-me'l. I tu anava al Candel. Ser obrero no és ninguna gana. Oh, que bo. Ho veus, com funcionava això? I un dia el vaig a conèixer. Jo en sabia bastant. Ho havia llegit tot. Hi ha títols aquí, no me'ls he acabat tots, Me'n guardo els millors pel final. Hi ha títols sensacionals. Més cap al final, fa un altre llibre que es diu La nova pobresa. I fa un retrat de tota la gent que coneix, nouvinguda, un treball de camp tremendo, on parla de tots i cadascuna de les persones que coneix. Sensacional. Fa una història d'aquells capellans obreristes que se n'anaven a llocs com la Zona Franca per intentar ajudar la gent. Història d'una parròquia. L'història de Nostra Senyora de Port. Bé, i un dia el vaig a conèixer. Jo vaig tenir una àvia, la senyora de Manresa, molt tocada i posada, que quan havies d'anar a casa d'algú, t'havies d'arreglar. Jo quan vaig a casa teva, bueno, vull dir aquí, quan vaig aquí o al lloc, jo m'arreglo. La meva àvia em deia: t'has d'arreglar i t'has de pentinar. Ara només m'arreglo. Però m'arreglava i anem a casa, la tieta Trini. Llavors ens arreglàvem. Llavors jo el dia vaig tornar al Candel i vaig dir: miri, jo vull ser escriptor, m'he especialitzat en vostè, m'agrada molt com escriu, el Perxa, s'ha fotut uns rotllos impressionants per telèfon, i el vull venir a conèixer, perquè jo vull ser escriptor i el vull conèixer un. Va quedar callat, va dir: bueno, ja pot venir. Jo vaig anar així, sempre poso una corbateta, que és maca, així, i m'obre un senyor amb sabatilles i batín. I el primer que em diu, mal vamos. I dic: sí, no tenim absolutament res a veure, i li explico que jo estudio periodisme, que sóc escriptor, que m'agradaria ser escriptor, i que el conec molt bé, i que si el Perxas, i que si el no sé què, em diu: oh, però ells no sabien llegir ni escriure, va ser una sorpresa, em comença a explicar tot això, tal i qual, i li dic: escolti, però és que a mi el que m'agradaria, Ramon, és
m'agradaria escriure la seva biografia. I va dir, no, això no. Això no. Perquè jo tot el que he viscut ja ho he explicat als meus llibres. De fet, tenia raó. El Candel es fa servir a ell mateix com a personatge i en tercera persona dir el Paco Candel l'ha vingut a veure un senyor que es diu Mas Caner i li ha encarregat un llibre. És difícil, però em sembla que ja sé què vol. Com que m'he fet conegut amb un llibre que es diu La teva cabeza un hombre, el Paco Candel creu que potser va, comencem. Hi ha una senyora que és d'Astorga, León, va venir de petita i s'hi troba tan bé que s'ha apuntat a aula. S'ha fet sòcia i li encanten les conferències. I ha començat. Ho veieu, això? N'hi ha una altra que és molt simpàtica, que ve de tot arreu. I així és com el Paco Candel s'explica a ell mateix en els seus llibres i sobretot als altres catalans. Una mica de veritat, I el rerefons personal del personatge és molt important per entendre el per què tot això ha passat. Perquè a la història d'una parròquia es comença a explicar aquesta parròquia, la importància que té. Aquesta parròquia es va acabar convertint en tot el centre neuràlgic de tot un barri, una manera de fer i una manera de reivindicar els drets dels veïns i el que necessitava el barri. Hi havia un veí que es deia Elías Ortiz. Han vist la pel·lícula 47? Doncs és el mateix, però multiplicat. L'aigua corrent, s'ha d'asfaltar tal carrer, s'ha de fer una guarderia, s'ha de fer un col·legi, l'Elías Ortiz, amb els Candel, a la parròquia. Hi ha un metge de la zona alta de Barcelona, metge de nens, pediatre, doctor Ribas, Carles Ribas Magri, un home devot, religiós com el que més, que es cansa del nacionalcatolicisme i per la nit, quan tanca la seva consulta a Balmes, València, es posa les catiusques. Saps què són les catiusques? A casa meva se'n diuen, no sé. A mi deia, les catiusques del xubasquero. Jo és un xubasquero. Avui està a punt de ploure, xubasquero. I el doctor Ribas es posa les catiusques del xubasquero i al vespre, quan tanca la consulta, agafa el seu cotxe i baixa a la zona franca a donar assistència per primera vegada a criatures que no havien tingut assistència mèdica, ni tan sols havien vist un metge. Doctor Ribas. A on s'instal·la? A la parròquia del Port. Qui li fa una habitacioneta? El pare del Candel. El Pedro Candel li prepara un petit dispensari, ha dit el primer dispensari que hi va haver a Nostra Senyora de Port és del doctor Ribas, que s'instal·la a la parròquia amb unes cues de gent, de nens de 0 a 90 anys, perquè allà hi entrava tothom a visitar-se amb aquest doctor. Va acabar fent més de 60.000 fitxes de gent que per primera vegada van tenir assistència mèdica. Poca raó amb aquest personatge, Doctor Ribas, ell tot sol, amb l'ajuda del pare del Candel i de la gent de la parròquia. En aquesta parròquia també van a parar una noia de 17 anys, a l'any 39-40, Pepita Casanelles, professora d'escola, mestra vocacional de Vilafranca, d'un poble de prop de Vilafranca que es diu Moja. Ho coneixes? D'on també era el rector de la parròquia de Nostra Senyora de Port, un tal Pere Serra, Don Pedro. Un capellà d'aquells de vosotros lo crucificasteis, vosotros lo matasteis. Ja us ho imagineu, no? Tots l'han conegut. Sí? Us sona aquesta història? Us ho mireu? Aquesta noia, la Pepita Casanelles, se'n va a la parròquia de Port per donar classe als nens i nenes sobretot, del barri, i comença i funda de fet l'escola Nostra Senyora de Port, on donarà classe de l'any 40 fins al 90. Durant totes aquestes dècades, aquesta senyora va veient l'evolució de l'escola Nostra Senyora de Port que comença a la parròquia. Tremendo. Una noia que la seva obsessió, l'única obsessió que la movia, era que quan les nenes feien 12 anys no se n'anessin a treballar de minyones a la zona alta. Convocava els pares i li deia, per favor, la nena té 12 anys, no me la porteu a fer de minyona,
a les cases de Barcelona. Feu que segueixi estudiant. Pepita Casaneras. I ho aconseguia en molts casos. Nenes que han arribat a ser metges, arquitectes i el que tu vulguis. Ho de seguir estudiant. A Nostra Senyora de Port també hi va confluir una sèrie de capellans que posteriorment es van secularitzar. Gent com el mossèn Jaume Cuspinera, figura que inspira història d'una parròquia, que és un capellà, un home sensacional, amb una força increïble, que ja n'està fart i diu, jo és que la vocació que tinc és ajudar la gent. Baixa a la zona franca, s'instal·la a la parròquia de Port, amb uns problemes increïbles, fan un munt de coses, s'alien amb els veïns, l'Elias Ortiz, el doctor Ribas, el Pedro Candel, el mateix Candel, tota aquesta colla de personatges, la Pepita Casaneras, tots fent coses, us ho imagineu, La parròquia, un lloc de pas tremendo, el fan fora, l'envien, el castiguen, l'exilien a Sant Pere de Vilamajor, torna a la parròquia, torna a insistir, t'encantaria aquest senyor. Mossèn Jaume Cuspinera. Deixa els hàbits, se secularitza, i amb qui es casa? Amb la Pepita Casaneras. Ho veieu, això? Que és maco, això? És tremendo, Dos personatges aliats per ajudar la gent, doctor Ribas, una cosa. El doctor Ribas va tenir... Molt bé, aquest senyor, estona que pateix. Molt bé, molt bé. No fotis. Vostè es fa molt xulo. Ja. O que està calent. Escolta'm, tens la primera edició? Bueno, si et molesta, molts dones. Escolta'm, si tens la primera edició, podem parlar o no? Vale. Et faig 10 conferències seguides a on vulguis. O la primera edició. És que jo no tinc la primera. Perquè, a més, atenció, com et dius? Antonio, d'on ets? Ets fill d'andalusos? Molt bé. Molta honra, Hosti, que ets ben parit, Com? I de pressa? El què de pressa? Ah, no. Sí. O sigui, jo no sé per què faig aquesta conferència. Quantes carreres tens? Ai. Moltes carreres, És que tot no es pot tenir. No ets com aquella senyora d'allà que té tot. No. Molt bé. Aquest senyor és llest com una fura, Bueno, no. Ja m'has entès. Escolta'm, ja parlarem, Val? Si és la primera, i la comparéssim amb aquesta, que és la novena, a veure, deixa'm comprovar, és l'any 66, o sigui, què és la seva senyora? No. Podria ser-ho. És la teva cosina? Bueno, també podria ser... Abans es feia això. Són cosins? Val, molt bé. Com? No. La primera, la que té l'Antonio, és al març del 64. La del meu pare és la novena edició, maig del 66. Estava molt enfadat. Perquè clar, aquest llibre no t'hi guardava. El llibre diu, escolta, fa 2 anys que el busco, porta molt. Si comparem la seva edició amb la meva, veurem que aquesta és millor. Sí. Perquè la primera està molt censurada. Amigo. Tu m'has de pagar per aquesta. Perquè fem un intercanvi. Perquè què va passar? Candel és dels autors més censurats a Catalunya, juntament amb un altre amic vostre que es diu Manuel de Pedrolo. El que passa és que el Candel era com tu, era un tio molt llest. I simpàtic. Això també ho tens. I això és molt important. Antonio. Ja t'ho explicaré. Estic en grup, és una conya.
va treure un llibre amb un personatge sensacional, com tots els personatges que retrata, que es deia que era la Coñito. Diu, bueno. Molt bé, que és la seva secreta. Vale, ja acabem aquí. La Coñito. La Coñito. Ja us imagineu el personatge de què anava, no? La Coñito. I el censor li diu, no, hombre, que la Coñito no puede ser. Això no es pot publicar. Dic, no, esclar, no es pot publicar. I el Candel, és que és molt bo, li diu la Moñito. Canvia de C per la M. I llavors el censor diu, bueno, ara sí. Ara sí. Què va passar amb aquest llibre? Que es comença a vendre com brusquilles, perquè tothom sabia que era la Coñito. O sigui, li deia, mira que graciós, ha posat la Moñito, però és la Coñito. Ho veieu com funciona? O sigui, com més el censor censurava, més hàbil i més creatiu era un Candel que s'havia d'imaginar grans títols i solucions pel problema que li posava a l'època. És que és terrible, és molt bo, Cada vegada que veieu la Coñito, la Moñito, pensareu la Coñito. Veieu com funciona? És la ment del creador. És la ment del creador, que té títols, que en té molts més, Té més, jo he parat perquè el meu objectiu és que compreu la meva biografia. Penseu aquí que estic, no, és broma, Bueno, no, broma. Escolta, saps què és això d'escriure? Diu, los hombres de la mala uva. Bueno, jo us explico el que he vingut a explicar. I bueno, molt bé, Rosa Maria, articles. Escolta'm, el Candel estava casat amb una senyora que es deia la Maruja. Maruja, tremendo personatge. Murciana, hi ha gent de Múrcia? Molt bé, jo estimo Múrcia. Múrcia és molt important, Múrcia, perquè els altres catalans comença així. Diu, hi ha un cartell a la Torrassa que diu, aquí acaba Catalunya, aquí empieza Múrcia. Val? Es pensaven que era Múrcia, i el Candel el renya. Hi havia un barri a la Sobrera que deia Múrcia, la Petita Múrcia. La Petita Múrcia. Sí senyor, senyora. Sí senyor. Aprofito per una mica d'aigua, perquè ara esteu deixant sec, i això ho hem tard. Parlant de Múrcia, sí, se l'ha secat la boca parlant de Múrcia. Quina casualitat. Bueno, amb el Candel, ja anem acabant, m'interessa signar llibres, si no... Amb el Candel, em diu que la seva biografia ja està feta. I jo quedo una mica decebut perquè jo volia escriure sobre aquest senyor i explicar aquesta història perquè jo la trobo sensacional. És una història de superació, és una història que explica totes les altres històries. Un home que ha sigut capaç de crear aquest concepte tan potent que és els altres catalans és molt fort, que encara persisteix. Estem celebrant el seu centenari, és molt destacable. I em diu, no, la biografia no la pots escriure. I jo li dic, ostres, ho entenc, perquè esclar, vostè... Jo faig cara de bon nen. Vaig anar cap a fora, vaig marxar, i diu, un moment. I jo ho entenc. Hem lluitat molt per la llibertat d'expressió i de premsa. Si vostè m'explica una anècdota o una història meva que jo no conegui, parlem-ne. Ostres, em va obrir una finestra maca. Surto, baixo l'ascensor i a la que arribo baix ho he trobat. L'anècdota més impressionant que mai m'hagin explicat d'un escriptor és sobre el Paco Candel. La millor. Torno a pujar, soc molt pesat jo, Torno a pujar dalt, jo sempre l'he curvat allà, torno a trucar, m'obren, batint i sabatilles, així és com comença el llibre, i dic, escolti, la millor anècdota que m'han explicat mai d'un escriptor és sobre vostè. Ah, sí? Expliqui-me. Diu,
a final dels anys 40, el doctor Ribas, el teu amic, ella era pacient del doctor Ribas. Tu eres una nena del doctor Ribas, val? O a Rosa Maria, sí o no? Andrés. I la teva família. Dic mentida? No. Vale. M'ho ha dit abans, tampoc he fet cap. Vale. És per donar atenció narrativa. Val? Tenim bastanta relació amb el doctor. Bastanta relació. Val, molt interessant. Personatge important, Molt important. Sí. Per mi molt important. Persona deguda, Sí. no van tenir fills. Casat amb una senyora burgesos catalanets, barcelonins, sí, però ell era absolutament dedicat a la seva feina. Mai es va dir pediatre, ell es definia com a metge de nens. A la seva consulta al carrer València, Especialeta, també. segur, clar, el rètol era metge de nens. I la seva passió va ser la Zona Franca i la guarderia La Vinya. Sí. I defensar el personal. La guarderia La Vinya va ser una guarderia privada que va néixer de la parròquia amb tot aquell grup de gent i va defensar en un moment en què els ajuntaments democràtics començaven a funcionar, va defensar que la guarderia La Vinya fos pública. I ho va defensar capa i espasa, pel dret i pel revés. A la Generalitat, a l'Ajuntament, i la guarderia La Vinya va acabar sent del patronat de guarderies. Bravo. Ho has pogut explicar-hi tot. Va bé per dir que s'havia de pensar que ho invento tot això. Però és més del que jo estudio. Val? Viure en directe. En directe. Uns personatges que des de la Nostra Senyora de Port van ser capaços de fer coses increïbles. Però el que no saps és que un dia el doctor Ribas es va cansar. I li va dir al pare del Candel, s'ha acabat. Jo no puc seguir atenent a criatures i a gent de fins a 90 anys a la parròquia perquè això ho hem d'organitzar. Hem de fer un dispensari. Hem de fer un dispensari. La seguretat social no existia. S'ha de fer un dispensari. Ens hem d'organitzar i aconseguir crear un lloc que oficialment rebi tots els malalts, més metges i infermeres, que estigui bé. L'actual dispensari, l'actual CAP de la Marina, a la zona franca, es diu CAP Doctor Ribas. A Catalunya només n'hi ha dos que porten un nom propi. Com es diu el Catalunya? Cap què? Sant Genís. Bueno, no m'acaba de... no em serveix. Bueno, sí, però vull dir, bueno, vosaltres el Rubí. Vull dir, els caps normalment és cap Falset, cap Manresa, cap Concòrdia, porten el nom geogràfic, el del barri, el que sigui. En el cas de la zona franca és el cap Doctor Ribas. Bé, el doctor Ribas s'afarta i li diu al pare del Candel, farem una cosa, trucaré al meu cosí, que és arquitecte. L'arquitecte Ribas Piera, Manel Ribas Piera. Si vostès busquen a Google Ribas Piera, veuran que és un arquitecte importantíssim, mestre d'arquitectes a Barcelona, present a molts llibres d'arquitectura d'arreu del món. Un arquitecte de la Bauhaus, una cosa tremenda. Truca al seu cosí i li diu, Manel, necessito que vagis a la zona franca perquè hem d'estudiar el disseny del futur dispensari. Estic a la parròquia, no pot ser, va llogar un piset al carrer del Davant, li deien el metge del Ral, ell que era metge gratis, fins i tot pagava els clients, li donava diners, i li deien el metge del Ral, perquè resulta que el que li llogava l'habitació cobrava un Ral perquè pugessin a visitar-se dalt. Com el Candel. Un desastre. Baixa l'arquitecte, la Nostra Senyora de Port, i a pocs metres a la parròquia té uns plànols, això trucat, això m'ho ha explicat l'arquitecte, Ribas Piera, que ja va morir. Diu, jo baixo els plànols, tu ets l'arquitecte, em sembla bé, no? Arquitecte aquí, escolta, aquí farem això, i se li costa un senyor. Se li costa un senyor que surt de la parròquia, un senyor tot petitó, se li costa, diu, vostè és l'arquitecte? Ho és o no? Sí, molt bé, sí, molt bé. Que me la faria una habitació pel meu fill? I l'arquitecte li diu, què vol dir pel seu fill? Diu, sí, una habitació pel meu fill, que és aquell d'allà. I diu, noiet, a la porta de la parròquia. Diu, i per què la vol, una habitació pel seu fill? Diu, és que el meu fill
escriure i a la parròquia he fet tantes coses que és que no trobo un moment de tranquil·litat per posar-se a escriure. M'agradaria que en aquest dispensari que volen fer hi hagués una habitacioneta pel meu fill. L'arquitecte, el Ribes Piera, li diu, però escolti, aquest senyor no està bé. Diu, què vol dir? Diu, miri, dues coses, dues. No li faré cap habitació al dispensari perquè aquí hi ha d'haver metges, infermeres, i aquí no puc fer una habitació pel seu fill. I la segona, digui-li al seu fill que això d'escriure aquí, ple de xinxes i rates en aquest barri, és impossible. Oi que ho entén? Era el Paco Candel. Era el pare del Paco Candel que demanava això al seu fill Paco Candel. Li acabo d'explicar això al Candel i se'n posa a plorar. I em diu, no sabia que el meu pare m'havia anat a demanar una habitació per escriure al dispensari de Port. Ostres, ara entenc que no he explicat la història dels meus més propers, de la gent que m'ha permès convertir-me en personatge. Farem una cosa. Faci la meva biografia, però no parli de mi. Parli de la Pepita Casanelles. Parli de mossèn Jaume Cuspinera. Parli del doctor Ribes. Immens personatge. Parli de l'arquitecte, que s'ha prestat gratuïtament a fer el dispensari. Cap doctor Ribes actual. Parli del meu pare. Dels que van venir aquí els primers a construir tot això. Faci la meva biografia, però no parlis de mi. Que és maco això. Per això em vagi de feina. Perquè aleshores la biografia està construïda al voltant de tota aquesta gent que van creure que escriure aquesta història sí que era possible. Ho veieu? El llibre és molt barat, però és una història molt maca. Us ha agradat? Moltes gràcies i gràcies. On estan? Perdó. Molt bé, bona promesa. Molt bé. Com es diu vostè? Pilar. Molt bé, esclar. Seria de dir Pilar. Hi ha alguna pregunta? Va, pregunteu. No, ja t'he dit. Ja m'ho has fet? Sí, l'he dit abans que diria què passa amb el centenari, perquè no es fa, se celebra el centenari del Paco Candel. Que tu això sí que ho saps. N'has parlat al diari aquest cap de setmana i teòricament que tu et van nombrar comissari de l'any, van dir si volia ser comissari de l'any que ve, del centenari. Però, no se sap. Jo què he de dir ara? Jo ho va dir i t'ho va dir perquè no. A mi em va tocar un conseller, el conseller d'Afers Socials anterior, que es deia Campuzano, i em va dir, escolta, Genís, aquesta passió pel Candel, l'any que ve és l'any Candel, que voldria ser el comissari? Diu, ostres, al principi no, perquè això és molta feina, no? No, perquè farem coses i activitats per commemorar el Paco Candel. Dic, sí, bueno, val, sí, fem-ho. Perfecte, això el juny de l'any passat. Fa un any, sí. Després passa molt ràpid, Hem dit, afanyem-se perquè això se'ns tira a sobre. I s'ha d'organitzar coses, s'ha de fer... Vam projectar una exposició al govern i... Què dius? No, que en un primer moment li van oferir a una persona que ara no recordo. I va dir que no. Que no podia. Jo no sé qui és aquesta persona. Jo sé que em vaig... Sí, jo vaig oferir, en fi, jo vaig dir que sí. Val, doncs ja ho farem. Va haver un canvi de govern, va començar a governar Salvador Illa, comença a passar el temps, s'ha acabat. Senyora, diu, s'ha acabat. Dic, ostres, jo vaig trucar al setembre, jo vaig a totes, facis nota, amb el Candel a mi m'agrada molt, i vaig trucar a afers socials, no, primer a cultura, pensava a cultura, va dir no, a cultura he de tenir molta feina, tot això no ho portem nosaltres, ho farà afers socials. Al novembre vam fer una reunió
fugaçment, van dir, mira, això ja en parlarem, farem coses, però de moment l'exposició que hi ha prevista per al govern no la farem. I van desconvocar la sala que hi havia guardada per al govern. Pensava, ostres, potser no val, jo, saps? I també els hi vaig dir, si són aquests, jo no cobro. Jo no cobraré per fer això, perquè a mi per reivindicar el personatge m'encanta. Trobo que és un personatge important, dels pocs verdaderament importants que hi ha hagut a Catalunya i que altres països no tenen. Paco Mandela, aquest concepte dels catalans. Passa el temps, jo trec aquesta biografia, m'invento uns itineraris pel barri, porto grups de gent, si voleu un dia que parem, ens n'anem al barri, visitem l'església de Port, visitem l'autor de la biblioteca, Francesc Candel, l'edifici Pepita Casanelles, és molt emocionant. És un itinerari tal qual, és tot el que jo puc fer. Però, Any Candel, jo soc el no comissari del no Any Candel. Perquè s'ha quedat. T'he respost bé? No gaire, però ningú m'ha explicat per què no. Jo no ho entenc. Per mi, és que, esclar, potser sóc jo que penso que és molt important i no ho és. Jo estic enamorat d'aquest personatge, suposo que es nota, no? Però, no ho sé. Home, de la nostra generació va ser un personatge molt important. Home. Que més o menys tots el tenim, el llibre aquest diagonat, no? I hi ha dues pàgines a La Vanguardia d'aquest cap de setmana que parla del Paco Candel i el per què no es fa l'Any Candel, però no ho justifica ni res. No sé si ho has llegit. Sí, esclar. No, jo no puc respondre més. Jo em dedico a parlar-ne, a reivindicar-lo i a fer el que individualment puc fer, que és això, explicar-lo amb tota la passió i intentar que la gent se'l torni a llegir, perquè això a més és d'una vigència que espanta. Això és una cosa, això és una potència tremenda. El Donald Trump no té aquest personatge. Per això posa parets. No, això es torna en contra. En canvi, això és una història de dignitat, de respecte mutu i d'empatia tremendo. Escolta'm, molt maco això, ell no parlava d'integració, parlava d'aclimatació. Aquí, que és un concepte... Però, hosti, és fantàstic. El que ha passat aquí és increïble. Andalusos, aragonesos que viuen aquí i tal, que viuen aquí perfectament sense com un català més, no? Potser ja no té sentit parlar d'altres catalans, o catalans i punt. I per mi això, no sé. Ara hi ha un altre catalans que Sí, però què passarà amb aquests? No ho sé. No ho sabem, però jo sí que ho sé. O sigui, si aprenem a llegir una mica el que ens ha passat, tampoc està gaire lluny del que va passar aquí. Hi haurà una aclimatació, crec jo, No ho sé, espero no equivocar-me. Però aquí hi ha un fet important que hi ha un fet cultural al país que és molt potent. Això no ha passat a Madrid. Això ha passat aquí. Per què? Hi ha un... no ho sé. No som superiors a ningú, però hi ha un tipus de sensibilitat que fa que aquí primer no i després sí. Oi? Hi ha una aclimatació fantàstica. És una terra oberta, no ho sé. Tu ho pots explicar millor que jo. Jo soc l'únic d'aquí amb 18.000 apellidos catalans. És un país raro, Però... no ho sé, però jo veig aquesta senyora i penso, ostres, és que és això. Tu estàs bé aquí? Sí. Fantàstica. És l'estrella. És l'estrella. Però és això. Del cap. Em teniu fregit. Resulta que ha sigut infermera del cap, aquí. I per què no m'ho dius, això? Un aplaudiment per l'estrella, sisplau. És que jo no sé per què s'ha posat. Ja ho teniu fet, això. O sigui, és això, ja està, no cal explicar res més. És ben fàcil, El concepte tot sembla molt complicat, el problema, potser és això que els espanta.
Però la solució ja l'hem fet una vegada. Qüestió de tarannà. Jo no sé el que és. No sé el que és. El que sí és la potència d'això. Més preguntes? Quina formació de base tenia per escriure i per... Sí. Pregunto que venia d'una família, suposo, molt humil, perquè si van anar on van anar, però quina formació de base per escriure i per saber, molt intel·ligent, però... Molt bona pregunta, Pilar. Excel·lent pregunta. M'he descuidat de dir-ho. Molt important, els mestres. El Candel va tenir la sort de respirar un moment de la República abans de la guerra en què ell va començar-se a escolaritzar. I va tastar una sèrie de professors que li van fer estimar la cultura, la lectura, la pintura. I ell volia ser pintor. Ell volia ser pintor, per això retrata tan bé. El Dickens deia, no cal fer grans arguments. Si em retrates bé aquest senyor, tens mig llibre fet. I això és el que fa el Candel amb els seus llibres. T'explica el Perxes amb una gràcia. Veus aquelles senyores mig despullades adorminant-lo. I entens aquella dèria de voler espiar. Entens? Ho explica fantàsticament bé. Això és literatura. Entens? No és un autor superficial o naïf, com s'ha volgut dir. És un gran autor. Gràcies a aquests mestres que va tenir al començament. Hi ha mestres aquí. Ai, aquesta senyora que és maca. És que ja fas cara de mestre. Us ho heu mirat bé, aquesta senyora? Aquesta també és mestre. Molt bé. Bueno, els mestres són la base. I tu què? Passem. Vale. Tu ets mestre. Hi ha més mestres? Bueno, ja, és que, escolta'm, aquí els mestres són bàsics. I Catalunya és terra de metges, doctor Ribas i mestres. Mestres que vocacionalment han ensenyat... Escolteu, la història del Pepita Casanelles és extraordinària. És una cosa tremenda. Amb una força, les nenes, eren com les seves nenes. No va tenir fills, Tenia una quantitat de nenes seves i quan les nenes veia que li feien 12 anys, ja preparava els pares. Els feia venir a la parròquia i li deia no em porteu la nena fora del col·legi, ha de seguir estudiant. I ho aconseguia, Una senyora tota petita, una força, una cosa tremenda. La mestra. Va marcar una quantitat de persones al barri, una cosa sensacional. El poder d'un mestre, quan s'ho pegues al mestre, és d'un poder increïble, molt més que uns pares. El que pot arribar a influir positivament una criatura, un mestre, en el moment adequat, és sensacional. I al Candel li va passar això. Se sent artista i amb possibilitats de fer-ho. El no el tenia. No era impossible, era més que possible. I troba material humà on ningú va saber veure. És increïble. Descrivint els veïns de les cases barates. És una història sensacional. Qui hagués agafat, d'exemple, parlar dels pobres i miserables i dels immigrants en aquella Barcelona? Ningú. I converteix allò en un fenomen. És sensacional. Sensacional. O sigui, és indignant que no es vulgui celebrar l'any Candel. És indignant. És indignant. Pot ser perquè hagi retratat la misèria d'una època? Que hi ha gent que no ho sé, No ho sé, el meu avi era taxista. El primer taxista de Manresa. Va morir d'una pneumonia del fart d'agafar el cotxe amunt i avall. No ho sé, pobres també ho hem sigut. És que què té a veure això? No ho sé, però és que no s'entén un personatge que ha retratat el creixement d'una ciutat de Barcelona, perquè la zona franca que ell descriu... I que ha dignificat. Oh, i tant, que dignificat. Ha dignificat un sector que ha sigut el PSUC. Bueno, no era ben bé del PSUC, però va estar amb el PSUC. Un partit que jo tinc entès, Partit Socialista Unificat de Catalunya. Què vol dir això? Jo no ho entenc. Jo no ho entenc. Personatge... Que per cert, ara m'ha fet pensar, m'he descuidat. L'estrella, aquest t'encantarà. El Candel també el van enredar
per ser regidor de l'Ajuntament de l'Hospitalet. Se'n va a l'Hospitalet a fer de regidor, veu com funciona la política, oi. Veu com va tot allò i diu, quin desastre, mare de Déu. Títol del llibre. Un ayuntamiento llamado ellos. És boníssim. I fa el retrat justament de l'Ajuntament i, bueno, una cosa tremenda. És veritat que l'Hospitalet, de vegades hi ha aquí, els que surten retratats al llibre no els agrada, però és que és fantàstic. És que és un autor, poca broma, és per descobrir i llegir-lo una vegada i una altra. És sensacional. Jo, amb més entusiasme, no puc parlar perquè és que m'encanta. És únic, És un autor únic, és inimitable. És inimitable. Diuen, ara busquem el Candel. Una feinada. Clar, t'ho llegiràs diferent. T'ho llegiràs diferent perquè hi ha una persona al darrere amb aquesta voluntat de ser escriptor. El moment de publicar Donde la ciutat, amb noms i cognoms reals, és un moment sensacional. Les ganes dels mestres de convertir-te en escriptor, l'endemà surten de la novel·la que van a buscar. Hosti, això és fantàstic. És molt fort, amb aquests personatges, no? Quant temps vas trigar per acabar, per escriure la biografia? Amb les entrevistes amb ell, reunions amb ell? Molt temps. És que escriure és molt difícil. Perquè, a més, tot això anava relacionant. Clar, jo vaig tenir una sèrie de reunions amb ell, trobades. Ell sabia que jo estava fent això. I ell, una mica per deformació, també m'explicava dels personatges, com ho explico en el llibre. Em parlava de la Pepita Casanelles, de qui era, què movia el personatge, qui era el doctor Ribas, el desengany que havia tingut. És una història de desenganys, de gent que es desenganya, amb el franquisme sobretot, es converteixen en antifranquistes recalcitrants i que decideixen fer alguna cosa, en conjunt. La història del Candel és la història dels veïns associats, dels barris que fan coses, de l'associació, és que això que veig aquí és fantàstic. Això és Candel. Estaríem detinguts, Teníem el cortapillo tots, avui. És veritat, ens haguéssim detingut, però ja ens haguéssim reunit. Ho veieu? Això és Candel. Organitzar-se per fer coses. És fantàstic. Com? Que serien títols i no afegits. Segurament. Los de la reunió, no sé, però, saps? El hombre más inteligente del mundo y dormir, no? Però, sí, però realment hagués trobat la manera de fer que això es conegués a fora d'aquesta reunió. Tu possiblement t'haguessis enfadat, perquè haguessis dit, ostres, m'has descrit a mi, però el teu exemple hagués servit perquè jo això amb aula ho faig a totes les aules. Hi ha una quantitat d'aules, és un fenomen. És sensacional. A l'Alta de l'Asola, a Porrera, a Sabadell. Tot arreu, tot arreu. És fantàstic i tot arreu hi ha una gentada. Som molt civilitzats. Una carta, la Generalitat ja està. Jo, a més, el que he fet no puc fer, perquè és que jo, a més, l'any Candel ja no l'estic fent jo. Perquè, esclar, m'entens? No va costar-li el llibre del Play? No, és diferent. Bueno, és el mateix. És molta feina. És molta responsabilitat escriure sobre algú, Però... Sí, però en aquest cas, el Candel és un personatge molt bé. Bona tarda, Soler. Esteu contents? Jo voldria fer contenta aquesta llibretera. Almenys em caigui algun. Si els agrada la conferència, el llibre encara els agradarà més.